Ai, veuràs. Si després la paus fa molta renou. I si vols començar, Com ho veu? són les 7 en punt, no sé si la gent s'anirà afegint. Mentre, bé, vos dono la benvinguda, bon vespre a tothom i gràcies, Miquel Àngel, per ser connectat aquí en aquesta xerrada que ara faràs, que té el nom d'Antoni Ramis i les pestes a Menorca. Es tracta d'una nova conferència que està emmarcada dins el cicle de xerrades que fem entorn a l'exposició Magatzem d'Històries, Menorca 1835, que com sabeu, o si no, us convido que vingueu a l'exposició que està dedicada a un quadre que és protagonista, que és Magatzem d'Esport d'Amor, que és del 1835, i emmarcat amb aquesta exposició, avui en Miquel Àngel mos tractarà d'un tema transversal, que a més és molt actual, i ara només vos presentaré ja el conferenciant d'avui, que és en Miquel Àngel, que tens la presentació per aquí, sí, que és doctor en Història per la Universitat de les Illes Balears, que és professor d'ensenyament secundari, actualment és director de l'Institut Josep Maria Quadrado de Ciutadella, ha estat professor associat d'Història i Institucions Econòmiques a la mateixa Universitat de les Illes Balears, és autor o coautor de 170 publicacions, entre les quals 34 llibres i monografies, i per destacar-ne algun, esmentar que va ser editor del tom 13è de l'Enciclopèdia de Menorca, Història de la Medicina, a partir dels materials que va deixar el seu autor, en Josep Miquel Vidal, és membre de l'Institut Menorquí d'Estudis. I moltes gràcies, Miquel Àngel. Quan vulguis, pots començar. Molt bé, moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Arran de, com he comentat, aquesta edició del tom 13 de l'Enciclopèdia de Menorca, que va sortir pòstum perquè el seu autor, desgraciadament, va morir alguns anys abans i jo me vaig encuidar de posar en borda i editar. Vaig entrar dins un camp que jo fins a aquell moment tampoc no havia treballat mai, que era la història de la medicina, que és un camp que també és fascinant per aquesta també transversalitat que té, perquè afecta moltíssims àmbits. L'any passat, arran també d'aquesta pandèmia que ara estem patint, però tot això també és molt actual, em vaig entretenir durant l'estiu amb un fulletó que va publicar Antoni Ramis sobre les epidèmies de pesta. I això és un poc, aquesta conferència és una mica el resultat d'aquesta recerca. Aquí teniu un poc el que és el guió. Per tant, primer començarem parlant un poc de les malalties epidèmiques, direm 4 coses sobre Antoni Ramis i Ramis, l'autor, i me referiré a la pesta del llevant mallorquí i la de febre groga de 1820 i 1821, perquè són aquests esdeveniments que van impulsar Antoni Ramis a iniciar la seva recerca. És a dir, també segurament ha estat un àmbit que tampoc s'hi hauria ficat, perquè tampoc era el seu, però arran d'aquests esdeveniments, ell, l'any 1824, tot i que sabem que el text el tenia acabat ja un any abans, publica un opuscle que no és molt gruixat, de fet són 25 pàgines, que es diu Notícia de les pestes de Menorca. Serà un poc que analitzarem. I ell, a partir d'aquesta, el que intenta és recopilar les notícies que ell ha trobat en diferents fonts documentals sobre les epidèmies que havia patit Menorca. Per tant, després veurem quin és el resultat de la seva recerca. Però això no era només una curiositat erudita, ja he dit que el que incita Antoni Ramis a escriure aquest opuscle dedicat a aquesta investigació són unes epidèmies que per ell havien estat molt recents a la seva època, però també dins tot un debat sobre el contagi
i la prevenció de les malalties epidèmiques que hi havia en el seu moment. Per tant, ja com un poc en la conclusió és que aquest opuscle és la resposta d'alguna manera d'Antoni Ramis davant aquest debat que hi havia molt viu a la seva època. I veureu com hi ha moltes coses que segur que m'ho sonen. Anem a veure primer de tot el grany per epidèmies. Una epidèmia és, dit ràpidament, la ràpida propagació d'una malaltia contagiosa en una població determinada que afecta simultàniament un gran nombre de persones durant un període de temps concret. Això és un poc una definició del que és una epidèmia i quan s'estén a molts països amb múltiples focus secundaris i allunyes també geogràficament és quan parlant de pandèmia. Per tant, són coses que tenim molt fresques i crec que quasi no fa falta recordar-ho, no? Per tant, les epidèmies no són cap novetat en la història de la humanitat. Lo estrany era passar molt de temps sense cap epidèmia. Això era borrau. El que nosaltres el que tenim és que estem mal acostumats, per dir-ho de qualque manera, però els nostres avantpassats, també per desgràcia seva, en van haver de patir moltes. I és que les epidèmies moltes vegades han suposat punts d'inflexió en la història, en la trajectòria de les societats humanes. Si parlant de la més devastadora de la que tenim notícies, que és la pesta negra de mitjan segle XIV, que comença en 1347 i acaba cap a 1351 aproximadament, afecta quasi tot el continent europeu i els càlculs que hi ha és que va acabar amb una tercera part de la població d'Europa en aquell moment. Imagineu que ara passés una cosa d'aquestes seria d'unes dimensions absolutament inimaginables. Clar, quines són les malalties que han provocat epidèmies? N'hi ha moltíssimes, aquí només he posat un poc, les més conegudes. La pesta, que era la més terrorífica de totes, per l'alta mortalitat que donava, la verola, aquí també venen pigota, tifus, febre groga, el grip, còlera, actualment podem parlar del Covid-19, però ja sabeu que també hi ha hagut altres epidèmies de malalties emergents que ens han donat algun ensurt, com l'Ebola mateix a Àfrica. El que passa és que no ens vam preocupar de l'Ebola fins que va fer el salt a Europa, afortunadament en molt pocs casos. Ara, com que ho recorden, això tampoc no fa tant d'anys. Evidentment, històricament, ja ho han dit, la més colpidora serà la pesta, que era una malaltia que, de totes maneres, moltes vegades ni tan sols s'anomenava pel seu nom. De fet, això de pesta feia molt de respecte i moltes vegades la ratlla de contagi, la ratlla de morbo, una sèrie d'eufemismes, flagell, plaga, per no referir-se directament a la paraula pesta. Moltes vegades la documentació antiga ens trobam que la malaltia se l'anomena en qualsevol cosa menys en la paraula que m'hauria de definir. Bé, aquí teniu una representació d'un hospital d'època medieval, d'època medieval tardana. Afortunadament hem avançat una mica, al costat allà el que seria el precedent dels vestits aquests que es posen per anar a cuidats intensius. Els metges, que això és un dibuix basat en una imatge del segle XVII, on també procuraven prendre precaucions. El problema que tenien aquesta gent és que, clar, en desconèixer com funcionava tot el sistema de transmissió de malalties, moltes vegades les precaucions que prenien no servien de gran cosa. Perquè si hi ha una cosa clara és que la medicina ha avançat, estem a anys llum del que es coneixia en aquella època i jo crec que a vegades dir qualsevol temps passat era millor, amb això absolutament no. Amb qualque altra cosa pot ser sí, però amb això segurament no. Les epidèmies aquestes feien molt de respecte, més que respecte, feien pànic, només la possibilitat que pogués sorgir una malaltia d'aquest tipus. I és que quan sorgia això era calamitós. Les mateixes representacions pictòriques
solen ser també bastant exagerades, perquè això és la pesta de Marsella de 1720, i aquí veiem aquests gent, cadàvers amuntegats pel carrer, carros que s'enduen allà. Bueno, això tampoc era exactament així. Ja veu com els pintors o els gravadors, quan fan aquest tipus de representacions, hi posen un dramatisme molt més afegit, que ja ho era prou, dramàtic. Però clar, és una forma de representar el terror que suposava això. 1720, és la pesta de Marsella, és la darrera epidèmia de pesta que es dona a l'Europa continental, molt vocalitzada, afortunadament no va sortir d'aquell àmbit, i en el segle XVIII Europa no va patir cap més epidèmia. Sí que n'hi va haver al començament del segle, ja en el segle XIX, en algunes illes, com després veurem. I també es donava al nord d'Àfrica i també a la zona de l'Imperi Otomà, a l'Orient Mediterrani, on es considerava que l'epidèmia era endèmica. Fèiem un salt i m'ho anem 100 anys més tard. Sembla que les epidèmies acaben quan som a l'any 20. 1821, l'epidèmia ara de febre groga, que va afectar moltes ciutats del Mediterrani espanyol. Aquí seria el cas de Barcelona. He emprat l'il·lustració que hem posat en el museu per difondre aquesta conferència, però podeu veure que la idea és la mateixa. Morts, gent que es mor pel carrer, que aquí passa en la caixa per allà, hi ha uns capellà aquí, dues viàtic d'un moribund, en fi, tot aquest dramatisme, que ja dic, això és una forma d'expressar-ho, perquè les coses tampoc no eren exactament d'aquesta manera. Però, bueno, com es propagaven les epidèmies? Ja ho hem dit en aquell moment, hi havia un problema que després m'hi referiré una mica més, que és un problema clau. El desconeixement dels mecanismes de transmissió de la infecció. Nosaltres amb això tenim un avantatge, sabem com se transmet. I si sabem com se transmet, podem prendre precaucions bastant més ajustades i després podem, la ciència farmacèutica pot treure medicaments que siguin adequats. En aquell moment, això, evidentment, no es coneixia, ja dic, ho explicaré un poc més. Hi havia una manca d'higiene pública i privada, molt acusada. De fet, la brutícia es trobava sobretot en els àmbits urbans. També a les ciutats, la població vivia molt amuntegada, amb espais reduïts, moltes vegades molt mal ventilats, bruts, dins un espai petit i podia habitar molta gent, dins un habitatge en condicions molt precàries. Manca de medicaments efectius, ja ho he dit, no hi havia quan hi havia una epidèmia, els metges el que podien fer com a molt era pal·liar alguns dels seus efectes, però no podien curar. Són malalties que no estaven en capacitat de curar-les. També a vegades s'agreujava amb una alimentació escassa i molt desequilibrada, perquè a vegades també s'ha constatat que hi havia uns períodes previs de males collites, per tant, més fam, més desnutriment i l'incidència de les malalties infeccioses encara després damunt d'una població amb unes defenses baixes per aquest motiu encara era més virulenta. A partir d'aquí, els mètodes de prevenció eren bàsicament de tipus empíric, és a dir, feien allò que semblava que donava resultat. I això venia d'una llarga experiència de lluita contra malalties epidèmiques a partir d'allò de prova i error. Anàvem veient que hi havia coses que funcionaven, no sabíem per què funcionaven. De vegades era això, vull dir, això funciona però no sabem per què. Però bueno, funciona i per tant ho apliquem. I estava clar que aïllar els malalts, això ja d'entrada ja era una forma que funcionava, però no funcionava sempre, perquè depenia del tipus de malaltia. El confinament de poblacions i comarques en cordons sanitaris de vigilància. També
el control d'esports, això era fonamental, sobretot a les illes, perquè s'inspeccionaven els vaixells que arribaven de llocs on presumptament aquelles malalties endèmiques o estaven ja infectats. Hi havia tot un sistema que a Menorca funcionava. Després, en les juntes, en aquesta època estem ratllant, ja l'època d'Antoni Ramis, en la Junta de Sanitat, les quarantenes, i aquí després van aparèixer ja els llatzerets, etc. Per tant, eren els sistemes que funcionaven amb aquesta, com a formes de prevenció. Aquí teniu el llatzeret de Mo, que al final es va construir la meitat del que hi havia inicialment previst, que eren les instal·lacions que es feien servir quan arribaven vaixells, que havien de presentar les seves patents de sanitat per demostrar que venien d'una zona lliure de contagi. Si no era així tot, moltes vegades li feien fer la quarantena ben igual, com a forma de prevenció. I, el llatzeret segur que és prou conegut, però llatzerets n'hi ha hagut molts, no els conserven gaire, perquè molts han desaparegut, però nosaltres tenim la sort de tenir un exemple magnífic d'absolutament primera categoria. Aquí, a la imatge que teniu a l'esquerra, teniu el llatzeret una mica més antic, que era el que hi havia a Silla Plana, que actualment l'edifici no existeix, ara hi ha cosa de la Marina, me sembla. Però hi ha fotografies encara de començament del segle XX que es veu perfectament l'edifici. Aquest es va construir en època britànica, era molt petitó, però era allà on hi feien quarantenes. I també n'hi havia altres, també eren molt grans, com els que teniu allà a l'altra imatge, que és el llatzeret de Liorna, que a Liorna també era un port franc i per tant tenia molt de moviment de vaixells i també requeria un llatzeret considerable. Per tant, això eren les maneres, sobretot, evidentment, en esports, on intentaven controlar l'arribada de les malalties, perquè venien per la mà, perquè les epidèmies ja venien una gent que estava contagiada i podia transmetre aquest contagi. Ara, dit això, anem a centrar-nos en qui és l'autor d'aquest opuscle, en el que jo feia referència, és Antoni Ramis i Ramis, que era el menor dels fills de Bartomeu Ramis i Catalina Ramis, que eren cosins. Era els qui feia 11, no tots van arribar adults, però sí que ell era el petit de tots, el menor. Va néixer a Mo l'any 1771 i respecte al seu germà gran, molt més conegut, Joan Ramis i Ramis, es duen 25 anys. Entre el major i el petit, 25 anys de diferència, ha realitat una generació que hi havia entre un i altre. Entremig, d'altres germans, només diré els més coneguts, dels que van fer carrera. 3 van ser juristes, Joan, Pere i Antoni, el petit, un metge, Bartomeu Ramis, que m'hi referiré, i un capellà, que serà en Josep. Tots ells, gent molt culta, des de la família que procedien, van tenir tots una bona formació, i ja dic, el cas de Joan Ramis és prou conegut i ja m'hi referiré una mica per la relació especial que va tenir precisament amb Antoni. Ell va estudiar filosofia i retòrica en el convent de Sant Francesc de Palma entre l'any 86 i l'any 88 i després s'acaba de formar com a jurista amb el seu germà major. Son pare havia acabat de morir i el seu germà, en Joan, que era com a cap de família, per dir-ho, juntament amb sa mare viuda, serà qui se'n cuidarà dels germans encara no emancipats, és Antoni, que era petit, el va formar com a jurista, és conegut que en Joan Ramis tenia acadèmia de dret a casa seva i va formar bastanta gent, però està clar que després havia de convalidar els coneixements a la Universitat Literària de Mallorca, on va assolir els títols de llicenciat i doctor, també de batxiller prèviament, llicenciat i doctor en dret a la Universitat Literària de Mallorca. Clar, ja som a època espanyola, és conegut que el seu germà major va anar
i en Pere me sembla que també, l'altre jurista, es van anar a titular a Avinyó, però ara ja aquí ja van els juristes menorquins ja anaven bàsicament a Mallorca, a alguna altra universitat, però sobretot a Mallorca. I ja dic que amb en Joan va tenir una relació molt especial. No només era germà major, no només va ser el seu mestre en lleis, sinó que també va ser el seu sogre, perquè en Antoni es casa amb la filla major d'en Joan Ramis, Caterina Ramis i Muntanyès, es casa l'any 1796 i, de fet, es va casar amb una neboda, però la diferència d'edat me sembla que eren 5 o 6 anys, vull dir que tampoc no era excessiva. Ara, clar, el grau de consanguinitat que tenien, perquè, clar, els pares ja eren cosins i casats amb una neboda, el grau de consanguinitat era enorme i van tenir, que he pogut jo trobar, 4 fills i tots van morir molt petits, segurament per... la mortalitat infantil ja era molt alta en aquella època i més quan segurament ja podien haver nascut amb una sèrie de problemes culpa de la consanguinitat dels pares. En qualsevol cas, l'Antoni tot d'una exerceix com a advocat. Fins de vers no he pogut determinar la data, però en 1810 o més probablement cap a 1815 en què penja la toga i es dedica a la recerca històrica. Encara relativament jove, ajuda el seu germà Joan, que fins a la seva mort, mentre el seu germà es viu, l'Antoni no publica res, fa d'ajudant en aquest sentit d'en Joan, que són en aquests anys finals de la vida de Joan Ramis quan ell publica la major part de la seva obra, i a la mort de Joan Ramis, ell com a germà i gendre, a través de la seva dona, rebrà el gruix de l'herència patrimonial de Joan, però també l'herència intel·lectual, perquè Antoni serà en bona part el continuador de l'obra del seu germà major. I és quan, cap a 1820, comença a publicar i en la darrera obra, no us l'explicaré totes, ni molt manco, no seria massa llarg, fins 1838, que Antoni ja estava molt malalt i va acabar morint l'any 1840. Per tant, això en quant a Antoni Ramis. Recordar que enguany són els 250 anys del seu naixement, una efemèride que llevat de, me sembla que un article que li va dedicar Miquel Àngel Limón, me sembla, en el diari, ha passat totalment desapercebuda. No hi ha hagut cap acte, no hi ha hagut res, i saps que aquesta conferència també per homenatjar Antoni Ramis, que és un personatge molt interessant i un historiador molt rigorós, ara amb els 250 anys del seu naixement. I aquí tenim algunes de les seves obres. Ja tenim el seu germà i sogre, en Joan, que apareix en aquella banda, i algunes de les obres que fa, inscripcions relatives a Isla de Menorca, inscripció del monetario de Joan Ramis, les notícies relatives a la Isla de Menorca. Hi ha bastantes obres d'Antoni Ramis que han estat reeditades per Editorial Nura, no totes ni molt menys, però sí bastantes que van ser reeditades, i han estat molt utilitzades pels historiadors per la informació que dona, i que és un senyor que és bastant de fiar quan diu una cosa, no sempre, però sí que és un personatge bastant rigorós. Com veus aquí, en aquest exemplar, i va ser també soci corresponent de la Real Acadèmia de la Història, i amb això també ho va heretar el germà. El germà, quan es va morir, ell va ser Antoni Ramis, és el que ho comunica a la Real Acadèmia, i la Real Acadèmia, ell també insinua, que ell també es dedica a el mateix, i la Real Acadèmia de Història el nomena també acadèmic corresponent. Anem a veure per què Antoni Ramis es dedica a estudiar les epidèmies. Ja m'he referit a aquesta pesta de llevant de Mallorca, que afecta l'any 1820 els municipis d'Artà, Capdepera i Son Cervera, bàsicament.
Clar, si ara me sembla, recordeu, dit de memòria, però me sembla que és Covid actual, no? La mortalitat en manca uns primers mesos que no hi havia vacunes, no hi havia res, no? Estava de 100%. A Son Cervera, en aquestes tres poblacions de Mallorca, la mortalitat era el 77% dels infectats. I de cada 100 infectats, 77 es van morir. Això és brutal. Per tant, us podeu imaginar l'impacte que això suposava quan estiguin redant de pesta. No? A Son Cervera va perdre el 62% de la població. No? Si ara us dic la xifra exacta, Son Cervera tenia 1.684 habitants, es van infectar 1.340 i d'aquests es van morir 1.040. Son Cervera va perdre 2/3, pràcticament, de la seva població en qüestió de pocs mesos. Per tant, estem parlant d'unes epidèmies que són realment catastròfiques. No sempre la pesta matava amb aquestes proporcions, però sí que moltes vegades eren proporcions molt altes. Aquesta epidèmia es va evitar que passés a la resta de Mallorca, es va aconseguir contenir dins aquesta comarca del llevant mallorquí, precisament perquè es van aplicar uns cordons sanitaris amb unes mesures estrictes i diria draconianes. Fins i tot el capità general de Mallorca va fer una dicta de que en aquell qui passàs de la ratlla de vigilància directament el afusellarien. No sé si us imagineu que seria ara en tots aquests que se salten les normes, les epidèmies. Però llavors no anaven de bromes. No m'acosta que haguessin afusellat qualcú, però sí que, com a mínim, les amenaces eren molt sèries. I després hi havia hagut una que va tocar més a prop, l'epidèmia de febre groga, va afectar Llatzeret de Mo, en 1821, que aquesta havia afectat diferents ports espanyols. De fet, ja feia algunes dècades que afectava ja la península ibèrica. La febre groga venia d'Amèrica, de la zona del Carib, bàsicament, la zona tropical d'Amèrica, arribava a Europa i causava estralls, sobretot a les zones portuàries, que era allà on se difonia. I aquesta epidèmia ja havia afectat Màlaga, estava afectant moltíssim Barcelona, i aquí comencen a desviar vaixells en el Llatzeret a fer quarantena i bastanta gent es va morir. De Llatzeret de Mo també hi havia 542 persones, total 43 vaixells que van passar entre agost i novembre de 1821 per Llatzeret de Mo. Hi havia un total de 542 persones, 176 van contraure la malaltia i 112 van morir. Això ens dona un 64% dels infectats que van morir per febre groga. I també es van infectar 10 dels 49 treballadors del Llatzeret. I d'aquests en van morir 5, que serien la meitat dels infectats. Per tant, això és el que mou Antoni a dir, a fer memòria de les epidèmies de Menorca. Ell constata que molts menorquins no són conscients de la gravetat de les malalties epidèmiques. També hi havia en aquella època gent que relativitzava aquestes coses i deia, a nosaltres no ens passarà, no? Perquè també els deien, bé, aquí nosaltres com que tenim molta tramuntana, la tramuntana escampa, llavors que eren els miasmes, després us explicaré quines són els miasmes. I per tant aquí no ho agafarem, no? I el cas de Llatzeret sí que ho van agafar. Anem a veure quines són les epidèmies que en la seva recerca en Antoni Ramis enregistra. De fet, aquí teniu també al costat una de les, que és l'única que hi ha d'imatge relacionada amb les epidèmies, que és un quadre que podeu veure en el Museu Diocesà, en el seminari a Ciutadella, que és una vista de Ciutadella mitjan segle XVII, amurallat. Encara hi ha les muralles medievals, juntament amb les noves que s'estaven fent amb baluards, i això d'aquí era el campament dels empastats que es va fer extramurs, perquè tot d'una l'epidèmia es tractava allí, però després ja van decidir, com hi havia molt de malalts, es van decidir anar traient de fora, després també s'enterraven extramurs.
Bé, ell constata diverses epidèmies. Una pesta que afectaria molt, l'any 1563-64. No sabem el seu abast perquè en aquell moment encara no hi havia llibres sacramentals i, per tant, no sabem quina mortalitat devia donar això. No sembla que fos tampoc excessiva, però bueno, sí que va morir gent i va quedar reduïda a el que era molt. No va traspassar. En aquest cas, el que es feia era posar un cordó sanitari en el límit del municipi, en el límit del terme. Per tant, allà on confluïa el terme de Bombes, de Boi i el Mercadal, allà es van posar punts de vigilància per intentar que gent de molt sortís. Això era la pràctica habitual. Vull dir que es confinament dins de la comarca afectada. Ramis detecta una altra pesta l'any 1615, però no va ser realment una pesta. Sí que hi va haver una punta de mortalitat, però jo he constatat que no és una pesta. I també és aquell que diu que no té gaire notícies d'aquest esdeveniment. I després passam a una epidèmia que hi va haver l'any 1647, però Ramis s'equivoca, segurament, o podria ser un error d'impremta, perquè realment és 1648, 1647 no va passar res. 1648 és l'any de major mortalitat de tot el segle XVII a Menorca. Mor aproximadament un 10% de la població i bastant repartida a tot el territori. No es pot dir una població en concret, sinó en general a tots els termes. Hi va haver un nombre molt crescut de defuncions, però, curiosament, la documentació no ens diu en què se deu. I això ho podem saber perquè a través de registres de defuncions de les parròquies fèiem una extrapolació també per saber quina era la mortalitat total, perquè en aquesta època no s'enregistraven els infants. Per tant, podria haver donat això d'haver unes 1.500 víctimes en total. Ja dic que és la xifra més alta de tot el segle XVII en quant a mortalitat, però no tenim cap indici de cas. Ramis ratlla de pesta, per sort, segur que no era una pesta. Una pesta no s'hauria comportat d'aquesta manera, per tant, no devia ser un altre tipus de malaltia. Podem fer hipòtesis, però no tenim prou documentació com per poder determinar en què es deu aquesta mortalitat. El que sí és una pesta, és que afecta exclusivament Ciutadella, comença l'any 1652 i es va acabar, es va donar per acabada definitivament, ja entrat al 53. Aquesta és la que hi ha major documentació i aquí es veu clar que sí, això era una pesta. Per tant, ja dic que hi ha unes diferències molt clares en la mortalitat anterior i afecta, ja dic, exclusivament Ciutadella i més concretament el nucli urbà de Ciutadella, tot i que també hi va haver algunes víctimes entre la gent de la pagesia. Ramis va estudiar en detall, però de manera un poc curiosa, com després veuré. Intentaré explicar. I Ramis sospita que, a part d'aquestes pestes, també en devien patir en època anterior. El que passa és que no tenim documentació. A Menorca pràcticament no hi ha documentació anterior al mitjan segle XVI, per allò que els turcs van destruir arxius i tot això, i en canvi a Mallorca sí que hi havia, i Ramis, que està al tanto de les bibliografies de Mallorca i sap que s'han publicat cronicons i coses, que hi ha notícies i té corresponsals a Mallorca, informen que hi ha hagut malalties a l'època medieval i ell sospita que pel tràfic que tenien entre Menorca i Mallorca, que a Menorca també devien arribar, i efectivament, sabem que al Manco la pesta coneguda com a pesta negra de 1348, sí que hi va haver víctimes a Menorca, però també no tenim com a massa coneixement. Ara bé, el curiós de Ramis és que se centra sobretot en les mesures preventives. Quan es ratlla la pesta de 1652 a Ciutadella, se centra sobretot en descriure no el que passa dins Ciutadella, en la malaltia, sinó les mesures de prevenció que han adoptat les altres poblacions perquè la malaltia no passi a altres termes de Menorca. I en aquest punt de vista destaca el gran rigor de la Universitat de Mó en mantenir
control sanitari, que diu que gràcies a això no va passar, mentre que critica la laxitud d'altres institucions o càrrecs. Posta aquí, jo s'ho he titulat una mica aspectes sorprenents de la pesta de 1652, sorprenents pel tractament que es dona a Ramis. Alerta, no perquè la pesta en si ho fos, sinó pel tractament que li dona Ramis en la seva recerca. D'entrada, jo quan vaig estudiar aquesta obreta, aquest opuscle de Ramis sobre les pestes, era una cosa que ja... Perquè jo ho havia emprat antes per treure qualque dato, qualque aspecte, qualque dada solta, i ho van emprar de molt d'autors. Però quan me vaig posar a analitzar el text en profunditat, que ho vaig transcriure tot i ho anava anotant, una cosa que em crida l'atenció. Dic, Ramis no ha consultat els arxius de Ciutadella, que és el focus de l'epidèmia. És una cosa que d'entrada em crida l'atenció. Tampoc ni tan sols li preocupa conèixer quin nombre de víctimes hi va haver. I el seu interès, com he dit abans, se centra en demostrar l'estricte control que han exercit sobretot a Amó i a Aló, diu que perquè això és clau per evitar la propagació de l'epidèmia de pesta. No es preocupa massa del que està passant i com es tracta l'epidèmia, quines mesures internes fan a la Ciutadella, com diu aquella gent, però això no li preocupa. Li preocupa sobretot això. I contraposa aquesta actitud ferma, sobretot de les autoritats maoneses de la Universitat de Mó, amb una actitud no tant estricta per part de les autoritats que estaven a Ciutadella, per cert, el mateix governador, el procurador reial, la Universitat de Ciutadella mateix, ell critica molt, per exemple, que la Universitat de Ciutadella convoqui un Consell General, per tant, que hi anaven representants dels altres municipis quan l'epidèmia ja s'havia declarat, critica molt que el procurador reial i el governador vulguin, en l'excusa que havien d'anar a inspeccionar la costa per uns naufragis, vulguin sortir de la zona de contenció i avui prohibeixen sortir. Per tant, això és el que es dedica a Ramis, en aquest tipus de notícies. I, per tant, a partir d'aquí jo em vaig començar a plantejar si Ramis, en realitat, més que fer un treball erudit, històric, sobre l'epidèmia aquesta, no li interessava realment intervenir en una altra qüestió, que a la seva època era molt més punyent, que era el debat que hi havia, no a l'època del segle XVII, sinó a l'època de Ramis, el debat que hi havia sobre la naturalesa del contagi a les malalties epidèmiques. I aquí crec que s'ha clau hermenèutica, si voleu dir així, per interpretar aquest llibret. Perquè, clar, fins a final del segle XIX, no es va demostrar aquesta cosa que nosaltres ara sí sabem, que les malalties infeccioses estan causades per microorganismes vius. Clar, això se sap a partir que es desenvolupa la microscopia i, per tant, podem veure aquests virus i bacteris. En aquella època, això era... Sí que es va que hi havia ja des del segle XVI algun autor que havia ratllat que eren uns gèrmens o llavors que es transmetien per l'aire i tal. Però, clar, tot això no es podia, evidentment, demostrar. També es desconeixia una cosa que en moltes malalties epidèmiques, no és el cas del Covid actual, però sí en la pesta o amb el tifus o amb altres malalties, o la febre groga mateix, que és que la infecció es fa sobretot per un vector, que moltes vegades un insecte, com els mosquits, les puces o els polls, que són els que transmeten realment en els humans la infecció. I en el començament del segle XIX, encara el que és hegemònic és el paradigma que es deia miasmàtic, això dels miasmes. Antes he citat aquesta paraula de passada. Es considerava que era la matèria orgànica en descomposició, les aigües estancades, putrefactes, que s'ha combinat en certes condicions atmosfèriques, el que feien eren afavorien l'emanació d'una cosa que es deien miasmes, o wors fètids, que això era el que tenia capacitat d'infectar. I deien, i això que és una espècie d'àtoms o alguna cosa així,
tampoc sabien què era, no? Però bueno, ells ho deduïen d'aquesta manera, no? I deien, bueno, els miasmes aquests tenen capacitat d'infectar les persones que es respiren o estan en contacte amb objectes contaminats i després també es podrien infectar de persona a persona, perquè clar, la persona que ja anava infectada anava transmetent també aquests famosos miasmes, no? Clar, ens hem de posar-nos a pell d'aquesta gent, no? Això és el que hi havia i és el que pensaven i eren un paradigma molt arrelat que venia de molt de segles i això es donava quasi com a dogma de fe, no? I per tant, moltes vegades anaven equivocats amb els remeis perquè estaven molt equivocats en la teoria de la transmissió, no? A final del segle XVIII, clar, si diuen els miasmes aquests venen per això de matèria en descomposició, i aigües pútrides, etc. Per tant, han de posar èmfasi en les mesures de salubritat, sanejament, higiene, etc. Per tant, neteges, ventilacions... Bueno, evidentment, això és real, però ells deien que això ho feien per eliminar els miasmes. Clar, hi havia una relació causa-efecte en què, per exemple, en l'estiu, ells diuen en l'estiu és més propens a que hi hagi malalties, clar, és que també és més propens que hi hagi aquests insectes que s'estan borinant, no? I que la brutícia, evidentment, fa que hi hagi també més propensió a proliferació de gèrmens, no? Clar, ells això ho entenien d'aquesta manera amb els miasmes. També al començament del segle XIX es proposa ja començar a utilitzar productes químics per també, encara estaven als seus començaments. Evidentment, avui que sabem, el que ells no sabien, clar, que la pesta està causada per un bacil que es transmet per la picada d'una puça que prèviament s'ha infectat d'una rata. I també, en els casos de la pesta, quan esdevé pneumònica, també per aerosols, que això ara també m'ho sona molt, de persona a persona. Quan la pesta era pneumònica, la mortalitat podia superar el 90% dels infectats. Allò era una pena de mort, pràcticament. I a més en pocs dies i amb uns dolors espantosos. La febre groga es transmet per la picada d'un mosquit. Clar, això deixava molt descol·locats, perquè, per exemple, quan hi va haver la febre groga en el Llatzeret, l'any 21, allà hi convivia quants de barcos, però les tripulacions no estaven en el Llatzeret pròpiament, sinó que estaven cada un dins el seu barco. I clar, arribava un barco que tothom aparentment estava sa i al cap d'uns dies per allà comença a estar tothom en febre groga. Què ha passat allà? I deien, com és possible que si no hi ha hagut contacte físic, aquests s'han emmalaltit? Clar, és que ells no comptaven amb la picada del moscart, que el moscart saltava de barco en barco o saltava el mus de Llatzeret, infectava altres zones i, per tant, també allà també la gent agafava la malaltia. Això també, evidentment, ho desconeixien. O que els polls provoquen la difusió del tifus exantemàtic, també transmeten un bacteri, o el còlera també per un altre bacteri. Per tant, tot això, com que es desconeix, les mesures de prevenció que fan per aïllament no resulten suficients. També està clar, les mesures de sanejament higiènic són positives, però tampoc està clar, no perquè eliminin els miasmes, com he dit abans, sinó perquè limiten la proliferació d'agents transmissors. Bé, en aquella època hi havia diferents postures, ara veurem damunt d'algunes èpoques, també és l'època que apareixen les vacunes. I m'ha semblat oportú també parlar d'aquest tema, perquè Menorca va produir un cert debat, no perquè hi hagués exactament antivacunes, sinó com en la manera de com aplicar-ho. Aquí hi ha la imatge de l'esquerra, el doctor Jenner, que està fent inoculació a un Fiat, i quan apareixen les vacunes també apareixen els antivacunes, cosa que també és molt actual. I la caricatura del costat, que ratlla dels efectes perniciosos que poden tenir les vacunes, aquí el caricaturista ho fa, en què, no sé si us hi fixeu, però aquesta gent avui surt allà un quip al nas, avui surt com una espècie de toro. Clar, perquè s'inoculava direm de les vaques sèrum, que venia també de les vaques, i això no pot ser el bo mai del món, això acabarà malament, i la vacuna, la varola, era una malaltia que matava molta gent, i sobretot gent jove i fiets, encara que un mètode primitiu com és de Jenner i els seus seguidors
I Menorca va ser un dels llocs pioners, perquè aquí l'any 1800 van començar les campanyes de vaccinació. Clar, va salvar també moltes vides. Evidentment, clar, el que passava també amb això, sabien que la prova donava clar que hi havia gent que no emmalaltia, però tampoc sabien com funcionava la vacuna. Es va saber més tard quin era el perquè això donava un resultat positiu. En aquell moment, ja dic, funciona amb el sistema de prova assaig i error. A l'època d'Antoni Ramis, en aquests moments, primeres dècades del segle XIX, ens trobem, en quant a les epidèmies, dues postures. Una, el que diríem, els contagionistes, els embatiats així, que són els que afirmaven que les malalties epidèmiques es transmetien per contagi des de l'exterior. I quan es venien per contagi, per tant, amb què posaven l'accent aquesta gent? En les mesures de vigilància i control. Quarantenes, confinament, registre de vaixells, etc. Per tant, aquestes mesures molt estrictes en aquest aspecte. I, en canvi, en aquesta època, ja començaven al final del segle XVIII, s'havia trencat aquest cert consens, perquè antes quasi tothom era contagionista, de qualque manera, no? En el segle XVII, en el segle XVI, no s'ho plantejaven, però al final del segle XVIII, a mesura que es va desenvolupant la idea dels drets individuals i apareix ja la ideologia liberal i totes aquestes coses, comença a aparèixer una tendència defensada per un sector molt poderós també dels metges, que són contraris a aquesta teoria del contagi. Ells creuen que l'origen de l'epidèmia no procedeix tant de l'exterior com el local, que apareix sobretot amb unes condicions atmosfèriques determinades i sobretot per allò dels miasmes. Per tant, ells posaven l'accent no tant en la vigilància i control, sinó en mesures d'higiene i sanejament. I ells pensen que en aquest moment, penseu que és una època en què es comença a anar desenvolupant molt, i ja dic que ja entram dins l'època del liberalisme, per tant, s'hi de llibertat personal, llibertat de comercial, per tant, són contraris a posar mesures que afectin les llibertats i que puguin perjudicar l'economia. És aquest debat que també tenim, prioritzant la salut o prioritzant l'economia. Per tant, ja és que fa 200 anys coses que ara ens poden semblar bastant actuals. I és una polèmica que no era aquí, era a tota Europa i Amèrica, en la primera meitat del segle XIX, i Espanya és molt accentuada justament en què Ramis comença a escriure aquest llibret seu durant el trienni liberal, que fins i tot en aquell moment s'estava plantejant la primera, ara diríem, llei sanitària, que estaven debatent a les Corts, i era un debat molt viu, molt també amb ramificacions polítiques, perquè els liberals tendien cap a posicions anticontagionistes, defensa de la llibertat, i en canvi els reaccionaris proabsolutistes s'inclinaven cap a les receptes que havien donat més o menys resultats tota la vida posant restriccions. Per tant, el debat estava a mig del carrer. Està clar que entre les dues postures hi havia moltes posicions intermèdies, serien les postures més extremes, i entremig hi havia posicions més intermèdies, però el debat realment hi era, i també hi era a Menorca en aquest moment, i bastant viu. I aquí tenim aquest personatge, que és en Rafael Hernández Mercadal, un metge, un metge que s'havia format a Montpeller. En Josep Miquel Vidal li va fer un llibret, una biografia molt interessant. Era un personatge que venia amb unes idees més noves i sobretot tenia unes certes ambicions. També era liberal, de liberalisme versió exaltada, com es deia en aquella època, i xocava, les seues teories i el seu caràcter, xocava molt en l'establishment dels metges d'amor, entre els quals hi havia Bartomeu Ramis, el germà major d'en Antoni. I van tenir topades molt sèries, un i altre. També va tenir topades amb en Joan Ramis, que li va discutir un treball, i amb en Bartomeu, que tenia sobretot pel tema de les vacunes. En Rafael Hernández és un defensor a ultrança de les vacunes,
En Bartomeu tenia més reticències, sobretot no és que fos antivacunes Bartomeu Ramis, però sí que tenia molt més cautelós de com es havien d'aplicar, igual que altres metges d'aquesta època. Per tant, hi va haver un xoc important amb aquest aspecte. I Hernández, aquest senyor que tenim aquí, Rafael Hernández, va publicar una monografia que teniu la portada allà, Memoria sobre el contagio en general y en particular del perteneciente a la peste, calentura, medida y fiebre pestilencial, que ell explica les diferents maneres de contagi que hi podria haver. Clar, aquest debat ja ho he dit a Menorca i va aparèixer ja l'any 1813 arran de l'epidèmia de pesta que hi havia hagut a l'illa de Malta, on a Menorca no va arribar, però es va difondre i tot en la seva època que a Menorca es havia contagiat la pesta, cosa que no era certa, i va ressorgir tot aquest debat amb la pesta de Mallorca i la febre groga, també, que va afectar Llatzeret. Per tant, aquí és quan els metges menorquins es manifesten majoritàriament de manera clara com a contagionistes, és a dir, partidaris de mesures estrictes, però Rafael Hernández Mercadal serà la gran excepció, i sobretot amb un personatge també molt combatiu, ideològicament, que manté una postura no directament anticontagionista, una postura una mica eclèctica, admet el contagi, però també diu que hi ha altres formes d'infecció. I, sobretot, tenia una cosa que vaig esperar molt en els partidaris del contagionisme dur, que ell diu, antes de declarar que hi ha una epidèmia, com que això pot afectar molt el comerç i provocar grans inconvenients, perquè a vegades podria ser una falsa alarma, diu, ens ho hem de prendre molt en calma, hem de veure si realment allò és una malaltia epidèmica o no ho és. Perquè ell, la seva teoria és que la pesta, la febre groga i altres malalties podien venir per dues bandes, una variant contagiosa i una variant que no era contagiosa. Clar, això, evidentment, estava absolutament equivocat, ara m'ho podem imaginar, però ell ho deia de manera molt seriosa. Per tant, Hernández, que com he dit, ja havia tingut dures polèmiques amb els germans majors d'en Antoni Ramis, sobretot Joan i Bartomeu, es va organitzar aquí una polèmica molt grossa, es van publicar a Menorca una dotzena de, no sé, 13, no me'n recordo quin nombre, de fulletons i llibrets de rèpliques i contrarèpliques que moltes vegades acaben amb atacs personals molt durs, vull dir, ja se surten des debat científic per anar a atacar directament la persona, i després també se va continuar a les pàgines de la premsa. La premsa de l'època també va dur el combat entre els defensors d'en Hernández Mercadal i els de l'altra banda. Bé, aquí només teniu un parell d'exemples tota aquesta paperassa que es va arribar a publicar. És curiós, amb els dos exemplars que teniu aquí, els de l'esquerra, es diu reflexiones sobre un manifiesto publicado en Barcelona por una reunión de facultativos nacionales y extranjeros el 21 de febrero último. Diu, por algunos maoneses amantes del bien público i de la humanitat. Moltes vegades aquestes obres són anònimes, en aquella època supos que la gent sabia qui era, ara si ho has estudiat una mica tu pots intuir qui podria haver darrere o algú, però moltes vegades sortien així, com a anònimes. En què es referia aquest llibret? Es referia bàsicament a que, com diu aquí, una comissió de metges espanyols i estrangers havien analitzat la febre groga de Barcelona i havien fet un autèntic manifest anticontagionista. I tots aquells que es contesten són fermament contagionistes i defensors a ultrança de les mesures preventives i des de molt contesten en aquesta comissió de metges que havia anat a Barcelona i havia publicat també una memòria que es va adreçar a les Corts, perquè ja dic que a les Corts espanyoles en aquell moment s'estava debatent una llei sanitària on aquestes coses hi havien d'entrar. I l'exemplar que teniu a la imatge que teniu a la dreta és el que va fer la Junta de Sanitat de Mo
per explicar les mesures que havia adoptat per prevenir la febre groga de Llatzeret i quan es va manifestar tot el que havia passat. I aquest treball, que em sembla que són 100 i pico de pàgines, de la Junta Superior de Sanitat, va ser durament criticat per Hernández Mercadal i dins aquesta Junta Superior de Sanitat hi havia Bartomeu Ramis. Per tant, jo, després de veure dit tot això, el sentit que té l'opuscle d'Antoni Ramis sobre les pestes i com ell ho enfoca, és la resposta, i amb això cap, la resposta d'Antoni Ramis a tot aquest debat. Evidentment, ell no és metge, encara que té un germà que sí que ho és, ja ho he dit, Bartomeu, i Antoni Ramis, ell és jurista, però ja fa anys que no es dedica a les lleis, sinó que es dedica a la recerca històrica, i ell proposa recuperar la memòria de les antigues epidèmies per advertir que Menorca no està exempta de contagi. En contra del que deien els anticontagionistes, la tramuntana no s'endurà els miasmes. Si no prenim mesures molt dràstiques, estem exposats a que el contagi també afecta Menorca de manera catastròfica. I ell acaba fent una crida dient que és partidari d'aquestes mesures més estrictes, diu preservar la salut a base de l'economia. I el que teniu aquí és la conclusió d'aquest llibret. Diu, no os dejéis pues alucinar por una piedad malentendida y vana confianza, por la codicia o vil interés, y anteponed la conservación propia de vuestras familias, preferible a cualquier otra consideración, y que afianza la quietud, bienestar y demás felicidades de este mundo. És a dir, aquesta idea de preservar sobretot la salut. Evidentment, l'economia d'aquella època no és d'ara, els moviments de la gent d'aquella època tampoc són els d'ara, però ja veus que 200 anys després d'Antoni Ramis, molts d'aquests debats els podem trobar també en la nostra societat actual i canviant algunes coses hi ha aspectes de tot aquest debat científic per una banda, però també a nivell de carrer, perquè aquí no només eren científics els que hi participaven, era també molt intens i molt viu. I això és un poc el que vos volia contar amb aquesta conferència. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Molt interessant. Bé, la prova que està molt interessant és que ningú se n'ha anat, dels participants. Si voleu fer alguna pregunta, us demano que la feu pel xat o que així que me demaneu per el xat el torn de paraula i si no també anem veient a veure si qualcú vol dir alguna cosa, obriu el vostre micròfon. Bueno, en deixarem ja. Octavi, Toni, per aquí. Crec que ha quedat molt clar tot, Que ara mirava. Carol. Sí, hola, què tal, Miquel? Hola. Una pregunta. Hola, mira, has dit que no registraven la mort d'infants? Sí. M'expliques o per què? O era... El registre de defuncions no era un registre civil, era un registre de sagraments. I sobretot, en el cas de defuncions, del que es deia deixespies, és a dir, d'allà on s'apuntaven també que aquella persona havia encarregat les misses, i són registres parroquials. Per tant, els infants no s'enregistraven. Depenia també de la parròquia, però normalment no s'enregistraven. I s'enregistraven a partir de 7 anys d'edat, més o menys, que és quan ja havien rebut els primers sagraments d'iniciació. Per exemple, per tant, en aquell moments, sí que després, ja en el segle XVII mateix, sí que ja hi comença a haver algunes parròquies comencen a enregistrar el que es diuen llibres d'albats.
Els llibres d'Albats eren els fiats que morien a base de castedat. I et separaven el que eren els llibres de difunts, pròpiament, a partir d'una certa edat, dels llibres d'Albats. Però s'ha demostrat que més o menys, això ja ho va fer Tomàs Vidal, va estudiar tot això, i també en Jaume Gomila, va estudiar la mortalitat infantil a Menorca, es va poder veure que aproximadament es podia fer una espècie de correlació en què el nombre d'albats, és a dir, de fies petits morts, era pràcticament idèntic en el nombre de difunts de majors de 7 o 8 anys. És que la mortalitat infantil llavors era espantosa. És una cosa que avui en dia no ens ho podríem ni imaginar. Clar, la població creixia poc perquè la mortalitat era altíssima, sobretot també en bona part per la mortalitat infantil, per tant, l'esperança de vida era molt baixa i encara que la natalitat fos molt alta. Si ara tenim un creixement natural molt baix és perquè la mortalitat és baixa, però la natalitat també és molt baixa. Ho tenim molt baix o fins i tot negatiu, és creixement natural. En aquella època era perquè les taxes eren altíssimes. Clar, quan venien encara una epidèmia és encara més. Es podien dur tot el creixement que hi havia. Però, ja dic, no s'apuntaven. Després sí, de manera més sistemàtica, des de final del segle XVII i segle XVIII, ja comptaven registres d'albats. Molt bé. He vist que l'entrada que has fet de l'epidèmia d'amor de principis del segle XVI posaves una al·lusió a Sant Sebastià. De què venia això? Sant Sebastià és que el van declarar patró d'amor. Era un dels sants que s'invocava per la pesta. I si veus a l'Ajuntament d'Amor hi ha la figura de Sant Sebastià. I és per això que el van declarar també patró. A Palma també. Sí, Sant Sebastià. A Palma també, precisament en l'epidèmia de pesta que hi va haver en el final de la Germania, és a 1523, es va invocar Sant Sebastià. Un altre sant que et solia invocar per les epidèmies de pesta era Sant Roc. No sé si us heu fixat, però el llatzeret aquell de Liorna era de Sant Rocco. També en el cas de Ciutadella, en canvi, s'invoca Santa Rosalia. A base d'esquadro que surt, que us he mostrat, que surt aquell campament, hi ha tota una sèrie d'escenes de la vida de Santa Rosalia. Amb el fons que hi ha la Ciutadella murallada, una cosa que vol ser la muntanya del Toro, amb una sèrie de la Mare de Déu del Toro dalt, una representació gràfica de la Mare de Déu del Toro. És un quadre molt interessant també des del punt de vista iconogràfic. Tècnicament la pintura no és res de l'altre món, és una cosa una mica tirant a naif i tot diríem, però com a testimoni és molt interessant. Molt bé, ara tens un parell de preguntes per aquí pel xat. Una que és d'en Llorenç Garcia, que diu si durant la conferència s'ha comentat que a principi del segle XIX es varen començar a utilitzar productes químics per fer front a les malalties infeccioses o epidèmies. Quin tipus de productes o substàncies... Ara no t'ho sé dir, però un dels que era defensors dels productes químics, i fins i tot ho explica, és Hernández Mercadal. Hi havia algunes universitats més avançades, ja dic que havia estudiat a Montpeller, que proposaven, de fet ell deia que la química era el futur, que la química era el futur, encara no te sé dir exactament quines coses en concret, ara no ho tinc a mà, això. Pregunta del millor d'en Arturo Gené, que ens demana del carrer Qui no passa. El carrer Qui no passa va ser una mesura en contra de la malaltia de la pesta, que sempre s'havia dit... No, això és una... dins el carrer... No, però això és una llegenda, això no té res a veure. El carrer Qui no passa era un carrer que no passava, simplement. Un carrer sense sortida. No perquè... Però sí, després hi ha tota aquesta llegenda, ja us puc assegurar que això no funcionava en cas d'epidèmies de pesta. Una cosa curiosa amb això és que, per exemple, la febre groga del llatzeret, que comentava que era el mosquit el transmissor d'aquesta malaltia, que sí que afecta en el llatzeret i en els barcos que estaven a Cala de Taulera, però en canvi no arriba a la població. Sí,
Sí, es veu que devien tenir prou aliment per aquell tros, entre els que hi havia confinats a Llantzaret i no van anar a Castell. Hi hauria pogut arribar perfectament, perquè va ser una qüestió de sort. Jo crec que en aquest cas va ser una qüestió de sort. Però això era el que deixava desconcertat. I era quan els anticontagionistes deien veus com no fa falta que hi hagi contacte perquè un pogués emmalaltir. És que, clar, ells se basaven en el que eren les evidències, en el que podien veure. Per tant, ells a vegades veien que una malaltia sorgia una malaltia epidèmica, sense que hi hagués hagut un barco que arribés de fora o el que fos. En canvi, per exemple, la pesta que va afectar Mallorca, que he comentat, la de 1820, sembla que devia entrar per uns teixits que venien de contrabanda al nord d'Àfrica, que podien dur ja puces infectades o rates o el que fos. Això sembla que és la hipòtesi més raonable. El de Llantzaret va ser simplement sort que no anés a parar al Castell. És que realment... És la població més pròxima. Exacte. I Amanda de Silva diu que vol fer un apunt, que diu que hi ha un llibre molt interessant sobre pesta bubònica del poble de Yam, a Anglaterra, més o menys l'any 1666, no sé si el coneixes, que es diu Year of Wonders, a Novel of the Plague, de la periodista australiana-americana Geraldine Brooks. No el conec en aquest, però sobre epidèmies hi ha una bibliografia ja molt extensa, tant a nivell científic com també historiogràfic. I des del 2020 encara més. Sí. I no sé si hi ha més preguntes, si qualcú vol fer alguna apreciació més. I si no, bé, donar-te les gràcies. Ha estat una conferència molt interessant, m'ha encantat. I bé, dir-vos que la deixam gravada, que la penjarem en YouTube molt properament. Vull dir que sí que hi ha gent que sabeu que li feia ganes i que no ha pogut assistir, que la tindrem disponible en breu en el canal YouTube del Museu de Menorca. Ara veig que hi ha un missatge. Moltes gràcies, te diuen per aquí pel xat. Molt bé. Jo aprofitaré per assegurar la meva via, que la veig per aquí, com que la tenc com quants milions de quilòmetres en fora, però estic content que hagi pogut escoltar-me. Molt bé. I ja està, moltes gràcies a tots. Carol, no sé si vols dir res. No, és que he estat apuntant moltes coses molt interessants. I això que deies dels contagionistes i els anticontagionistes, quan estaven fent l'exposició de... Crec que era Cádiz, que hi va haver molta polèmica amb els comerciants, els polítics, i que deien que va ser molts llocs, i era més una discussió també econòmica, no? Sí. Està clar, ja ho he dit, fins a final del segle XVIII el paradigma és contagionista. Quan es comença a haver-hi una ratllada de llibertats i tant llibertat de comerç com llibertat política i llibertat de drets de la persona, ja recordeu dels drets de la comunitat ciutadana, ja apareixent la Revolució Francesa i es va difonent. Clar, i fins a quin punt el govern pot restringir les llibertats, posant per davant una presumpta salut. Ja dic, és que tot això és molt actual. És el que hi ha enmig del carrer ara, al cap de 200 anys. Però en aquell moment, clar, el que passa és que hi ha metges que prenen partit per aquesta teoria, perquè ells se'n donen compte, com el que passava en la febre groga, que les tesis contagionistes no eren tampoc infal·libles, ni molt manco. Ells consideraven que en la teoria miasmàtica se podia venir també per dins el que eren les condicions ambientals, només perquè les condicions ambientals locals que es difonia l'epidèmia. Per tant, no s'havia de restringir o no s'havia de restringir absolutament la llibertat de moviments ni el comerç. Està clar que, ja ho he dit, hi ha una certa correlació, que no és automàtica perquè hi ha moltes excepcions, hi ha unes excepcions bastant notòries, però una correlació entre els defensors del liberalisme, que són majoritàriament, en els matisos que es vulgui, anticontagionistes, i els defensors de l'absolutisme monàrquic o d'una autoritat forta i, per tant, restricció de drets, que són més defensors de postures contagionistes.
El Ramis, que era clar que és d'aquesta postura. Antoni Ramis, per cert, era un senyor molt conservador, ideològicament parlant, ho puc constatar perfectament. Molt bé. I Gràcies. deixem aquí. Més la teua filla, que diu que és un gust escoltar-te, Molt bé. Mira, moltes gràcies per la vostra assistència i fins a la pròxima. Gràcies. Gràcies a tu. Bona nit. Adéu. Bona nit. Gràcies.